Què tal? Parlem de inclusió. Inclusió al sistema educatiu. O potser polítiques inclusives, cultura inclusiva. Es parla molt d'inclusió, sí, inclusió no. Incluïm cultures, incluïm nens amb dificultats a l'escola, però es forma els professors, se'ls dota d'una formació per poder explicar, per poder portar endavant, no sé, li preguntem a l'arbre savi què és el que cal fer. Potser el que cal és tenir clar quines són les diferents cultures, quines són les diferents aplicacions, o logopeda, o metges, oficios, perquè realment tothom tingui inclusió dintre del sistema formatiu de l'educació. Però per això, senyores, senyors, els polítics s'han de posar d'acord. Les cultures s'han de posar d'acord, s'han de poder explicar. Els polítics han de tenir clar quina és la informació, quin és el tarannà, les tradicions, les diferents gèneres de cada cultura, perquè tenien que fer reunions sobre això. Ho saben? Jo crec que sí. I per una altra banda, dotar d'informació al professorat, perquè el professorat llavors pugui intervingui, pugui mediar en una situació a l'escola, pugui incloure, perquè té més informació per facilitar aquesta inclusió. Parlem d'inclusió, però abans us heu d'enterar, us heu de formar per poder formar el professorat i que després es pugui donar la inclusió dintre del món escolar, dintre del sistema educatiu. Tingueu en compte. Gràcies.